Teresa Hidalgo i he escrit aquest llibre que tracta, que és una, d'una banda és una reflexió sobre la necessitat d'educar en valors LGTBI i d'una altra banda és una guia metodològica per portar aquest procés endavant. La idea surt de que hi ha un canvi de societat i hi ha un canvi de societat perquè gràcies a la civilització doncs, avancem, progressem, progressem en tecnologia i també progressem en espiritualitat. També la societat progressa, cada vegada tenim uns valors més... anem conquerint valors i anem adonant-se de que n'hi ha moltíssima gent que és homosexual, molta gent que és transexual, i aleshores això és una cosa natural, no és una cosa com molta gent pensa que és una depravació, que és un defecte, o que hi ha gent que és desviada, no, no és això. I hem d'explicar això a les famílies, perquè en el seu dia a l'escola no els ho explicaren, i als xiquets d'ara, perquè tots creixen en harmonia. Conec molts casos de gent homosexual, de gent transexual menys, de gent intersexuals, de gent pseudo-intersexual, molts nanos i viuen un verdader infern en els col·les, al carrer, perquè la gent se'n burla. Un nano que li agraden les nines no ho pot dir. No pot dir en el col·le que li agraden les nines perquè es burlen d'ell. Si explicaren des de que són ben menudets, ells se normalitzara i ells entengueren que tots són persones, que cadascú tenim uns gustos, que s'ha de respectar la diversitat, si es valorara la diversitat com una riquesa humana en lloc de que hi ha gent defectuosa. I la necessitat és d'ahir. El llibre és sense cap problema, és prou acadèmic, el llenguatge és apropiat per a les aules, però no cau en la pedanteria, perquè el que tracta de fer és divulgació, més que altra cosa divulgació. No és un llibre dels coneixements profuns d'unes tècniques, no, és més que res divulgació. Està, ara particularment, està adreçat a gent que es dedica a l'educació, no només professors i mestres d'escoles, també persones que treballen en institucions socials de qualsevol tipus, des de l'associació d'ames de casa, per dir alguna cosa, fins a associacions homosexuals o associacions de qualsevol tipus. Tothom que es dediqui a l'educació és un usuari adequat del llibre. I per a tot el món que vulgui adentrar-se i conèixer coses que tenen a veure en la homosexualitat i en la transexualitat. Per això treballem, hi ha una part de teoria, una part de definicions, una part de teoria on expliquen coses i després hi ha una part pràctica. A la part pràctica s'expliquen coses legals i jurídiques, tots aquests conceptes, la llei vigent, es parla de biologia, es parla d'infermeria, tracten les malalties de transmissió sexual. Ja que dic, no en profunditat, sinó per a tot el món, perquè és per a divulgar aquests conceptes i aquests coneixements. Vaig treballar en alumnes de primer de batxillerat, però compaginant-ho en alumnes també de l'ESO i en companyia de les mares i pares. És curiós que als tallers, quan la primera vegada que ho vaig proposar a un institut i ho vam fer, a la reunió van vindre moltes mares i molts pares dels alumnes. Els pares es va semblar molt bé, es vam explicar la temàtica, la manera com ho treballaríem, la funció d'ells, i els pares es va aparèixer molt bé, però no se'n va presentar ningú al taller. Mares se'n van presentar unes 15 mares que van estar tot el trimestre treballant i per a elles va ser molt gratificant. Va ser molt gratificant, primer, l'experiència d'elles ser les mestres dins l'aula dels seus fills, veure com els fills aprenien i després tractar un tema que a elles els semblava delicat. Elles tenien curiositat i interès perquè el desconeixien per complet. Van quedar molt contentes, els alumnes també van quedar molt contents. D'una banda sembla que les coses estan normalitzades, però ho estan en teoria, no ho estan realment a la pràctica. El cinema encara és molt heterosexual. Les cançons, la música és molt heterosexual. Tot està encaminat al bigènere, de manera que els nanos que no s'adecuen a ningú dels dos gèneres, com creixen. Inclús també les persones que són homosexuals, si tots els xics canten cançons per a xiques, ells estan i ells saben, perquè entre els nanos i les nanes se sap que hi ha unes cançons que van adreçar a les xiquetes i unes cançons que van adreçar a les xiquets. La roba és heterosexual, la roba de xiqui i la roba de xica. En aparença sembla que sí que està normalitzat, però a la realitat no ho està, no ho està gens. Encara falta fer molt de camí. I moltes vegades
molts homes són masclistes, moltes dones són masclistes i no ho saben. N'hi ha molt micromasclismes, perquè jo crec que el problema ve de la diferència de gènere i de pensar-se que el gènere important, elevat, és el gènere masculí. Tots els trets, totes les característiques, totes les coses que són masculines estan ben vistes i tot el que és femení està mal vist. Per això la transexualitat, més que la transexualitat, l'homosexualitat està mal vista, perquè els homes entenen que com aquests homes no els agraden les dones, són diferents i que tenen una part femenina, i ahí està el problema. Aleshores, necessitem un canvi, i el canvi passa per, no per redefinir els gèneres, no per redefinir els rols, per traure els rols i cada persona que trie que li agrada fer a nivell professional, a nivell de vestimenta, a nivell d'oci, a nivell de tot. I necessitem un canvi de societat. I com es canvia la societat? La societat se canvia instruint a les famílies i en un canvi d'educació, en un canvi de metodologia i un canvi. Els continguts a l'escola està clar que són molt adequats, però fa falta una perspectiva més que feminista, personista, diria jo. Les persones no som homes ni dones, les persones som persones. Pot ser des de tots els àmbits de la nostra societat estem capficats i molt entregats en fer treballadors, en formar treballadors, i sembla que hem perdut una mica l'horitzó de fer persones. I aquest llibre parla de fer persones.